Jo em dic Tere Arassa Cugat. El que fem és restaurar en general coses antigues. Sí, jo sóc Raquel Pagà Vergés i sóc la sòcia de la Tere i a més de restaurar mobiliari i tot el que ens porten, imatges religioses també hem fet. Quan després s'acaben les festes de Nadal tenim tots els nens Jesús i els Reis Mags que els minuts de casa han trencat i nosaltres som l'hospital de les figuretes. Vam tindre una mestra, una profe a l'escola d'art, molt sàvia, i en això de la restauració una de les coses que ens va dir sempre, a mi se me va quedar sempre gravada, és el respecte per la peça. I el respecte comença en tu, aquella peça que et porten, mirar-la bé, analitzar-la i ser humil, i ser prudent, i per sort no massa vegades, però alguna vegada hem de dir, mira, nosaltres això no ho podem fer. I el que no fem és restaurar paper. Això necessites també un altre... Sí, un taller sí. és tot un món i és molt bonic perquè n'han fet les dos de restauració de paper, però és un altre món això. El que també fèiem, perquè vam veure una mica que hi havia un interès de gent que passava i deia, ai, no feu classes? És que a mi m'agradaria, perquè ho fem de manera molt lliure, la gent ve quan vol, simplement nosaltres anem anotant les hores que fa i quan acaba la peça li cobrem, o sigui que és tan còmode que per a una persona que és molt ocupada o no, doncs no li cal un horari. A vegades també ens demanen com a assessorament, algú que ha heredat una casa, és que no tinc ni idea del que pot valdre tot això. I ens vam conèixer això fa uns 20, quasi 30 anys, a l'Escola d'Art de Tortosa, fent un curs de restauració. Vam estar allí un grup de gent, no sé, entre 7 i 8 anys, i després ja vam decidir, aquí ara hem restaurat tot el que teníem que restaurar de casa, què podem fer, i això ens agrada molt. Mira, i aquí estem fa 20 anys, enguany. El taller és un taller que nosaltres és quasi com casa nostra, suposo que Tere també, que ens hi trobem molt bé. Aquesta afició, igual que ella, és des de ben joveneta que jo recollia tot el que hi havia per casa als iaios i no hi ha més a dir.